Hola a tothom, benvinguts a aquest primer programa de La Brava, un podcast que almenys ho intentarem, parlar d'actualitat, d'entreteniment, de cultura, i ho farem des d'aquí, des del Planeta Jove, no, Des del Ivan? Planeta Jove. Planeta Jove, un hub de contingut online per al jovent, és així de ponent, que intentem fer una mica de xarxa, una mica de condicions entre nosaltres, que sempre està molt bé. A veure què I sorgeix d'aquí. donar-nos amor, no?, entre creadors Amor i escalf, que sempre és important. Escalf, Exacte. de Lleida, que de moment són pocs, però animem a tothom que s'uneixi a nosaltres. De moment som l'Ivan, el Javier, que el tenim aquí a realització i càmeres, jo sóc la Judit, després connectarem amb la Laia i més col·laboradors que de moment no us farem spoiler, però que els anireu coneixent al llarg d'aquests pròxims programes. Exacte. Ostres, ho has dit molt bé. Perfecte. Sí. Guai. Ja vam començar la setmana passada, però fèiem proves, vam decidir el nom, vam fer algo de profit, no? Unes proves que també estan molt bé. Ens va costar, Va costar lo seu. Va costar lo ens seu. va costar lo seu, però al final vam quedar que ens diríem La Brava. I bé, doncs havíem parlat, vull dir, guió, veieu aquí molts papers, però guió Tampoc és tant. poc, vull dir, poc. Mucho ruido de pocas nueces, ¿no? Sí, la nostra idea és cada diumenge connectar-nos amb tots vosaltres i començarem comentant una mica què ha passat aquesta setmana, perquè no sé, com portes tu això de mirar les notícies? Jo l'actualitat la porto una mica desactualitzada. Desactualitzada. És que no dona gaire per connectar-se ara. No, la veritat és que estàs tot el dia davant de l'ordenador, entre videotrucades, de Zoom, de no sé què, dius que ja no vull saber res més del món. Vull dir, fas Cansat. desconnexió total. Saber de mi mateix, vull saber més de mi. Però bueno, hi ha algunes coses bàsiques que potser sí que estaria bé saber, Sí, no? comenta'm alguna cosa, Judit, a veure què em dius avui. Aquesta setmana comença la campanya electoral del 14F, que jo crec que serà una de les més rares de la història, no? En plena emergència sanitària, que a més fa quan fa que no podem anar a un bar? És que no m'ho dius això, que ja em poso trist. Jo només penso en bar. Però quan fa que no podem anar als cines? Quan fa que no podem anar al teatre? I quan fa que no ens podem moure del poble? És que... Del poble mateix, d'aquestes 4 carreteres que tenim que ens envolten, que no les podem travessar. És que és això, vull dir, jo us dic una cosa, que jo no sabria anar a Lleida ara mateix. Ja se t'ha oblidat. Se m'ha oblidat. Perquè és tot recte, no hi ha pèrdua. Perfecte. Ja se m'ha oblidat. Però hi ha una cosa que sí que podem fer, que ha generat molta polèmica justament aquesta setmana, i és que, tot i no poder anar ni a bars, ni a cinemes, ni a teatres, hi ha una cosa que sí que podem fer. Què podem fer, Judit? Podem anar a mítings electorals, podem assistir a un míting polític. Ja, saps que em toca mirar moral? Que no puc anar a veure una obra de teatre on surten actors i sí puc anar a veure una obra de teatre on surten polítics. Toca molt la moral, no puc anar a veure un espectacle, que tampoc puc anar a Lleida a veure un espectacle i puc anar a Barcelona a veure un míting d'un xaval que vol que l'aplaudim. I ja està, és que poc més puc anar a aplaudir un xaval que no es dedica a la cultura, bueno, sí, que no es dedica a la cultura, però no puc anar a veure algú que s'està dedicant literalment a pujar a un escenari. És que això mateix te volia dir. Vull dir, és que jo ara mateix podríem anar tu i jo a Barcelona a passar el dia, a fer així una rondeta a la Sagrada Família, pillar el bus turístic, no te'l deixen agafar, i dir que anem a veure un míting, però realment... Estem fent temps ara mateix. Estem fent temps. Ara. Vull dir, ara hi anem. Ara hi anem, sí. Ara hi anem. Sobretot a Barcelona, de més, saps? Sí, clar, home, on anies a veure mítings si no? A Barcelona. Tu el que és política a Barcelona. Tot el que és política a Barcelona. Doncs això, ha estat una campanya feta de pressa i escolta, Ivan, què passa quan les coses se fan de pressa, malament i corrents? Malament surten les coses. Què passa quan et tregues un treball a les 23:53 i s'ha d'entregar a les 12? Jo d'això en soc un expert. No. Sí, que en soc un expert. I t'he dit que tota la vida he anat amb 5. En 5. Doncs que passen les coses justetes, que veus que quan ho estàs entregant dius això no pot sortir de cap manera, no? Doncs això és el que ha passat una mica al partit de Ciutadans, no? Que ha hagut de retirar uns cartells electorals perquè les fotografies que hi apareixen doncs, que no es poden utilitzar. No sé si les heu vist, ara el Javier ens les posarà en pantalla. Ara les esteu veient. La veritat és que són unes imatges molt bones. Tu les has vist a Twitter? Jo les he vist a Twitter i les he vist bastant puestos. Me sembla fins i tot una teràpia una publicitat d'estes de xoc. En plan,
fica una cosa tan espantosament contrapublicitària que dius, com han ficat això? I facis publicitat. És un pla estratègic de màrqueting. Exacte. És un pla estratègic de màrqueting. Doncs hauria de ser això, doncs no els ha anat bé. S'ha de dir que no els ha anat bé perquè aquestes fotos on surt gent supercontenta, borratxa d'alegria, abraçant-se ell mateix, egocentrisme, narcisista pur i dur, esta és la paraula. pur i dur. Esta és la paraula. Pues les han hagut de retirar perquè les havien agafat d'un banc d'imatges, no sé si veieu a baix, del banc d'imatges de Shutterstock, i doncs aquest en prohibeix l'ús de finalitats polítiques. Hauran de canviar d'estratègia. Hem comentat què ha passat aquesta setmana aquí al nostre país, però què ha passat a l'altra banda de l'Atlàntic, a USA. Laia, explica'ns-ho. Què tal? Donald Trump, tot i que ja no és el president des del 20 de gener, segueix sent la portada de moltes de les notícies arreu del món. I és que després d'una votació al Congrés dels Estats Units, el futur del president, el que ha sigut el president més polèmic que ha tingut el país, està ara en mans del Senat per l'impeachment o el procés de destitució que tots coneixem. En les passades eleccions presidencials, que van ser al novembre, que segurament tots recordem perquè van ser molt i molt intenses. Bastant polèmiques, sobretot per aquest personatge, no? Efectivament, jo crec que els mitjans d'Estats Units deuen d'estar bastant contents perquè els deu de donar bastant material. I ara que marxen... També. Ara, sí, jo crec que tenen una espècie de relació amor-odi amb Donald Trump perquè Donald Trump els detestava completament als mitjans, però alhora també els donaven molts titulars i moltes notícies i ara que s'han anat, s'han quedat una mica a veure què passarà. Buits, no? Buits. Sí, s'han anat de la Casa Blanca i encara segueix sent tema de conversa, així que està per decidir el seu impeachment, si l'imputen o no pels fets del Capitoli del passat 6 de gener, però tot i això no sé si l'acabaran imputant perquè tot i els demòcrates tenir la majoria al Senat, es necessita per tirar endavant aquest impeachment una majoria de 2/3 i per tant necessitaran el suport d'algun senador republicà i ara mateix no sembla que estiguin gaire disposats, només n'hi ha 5 dels 50 senadors republicans, 5 que estiguin disposats a votar. No estan massa disposats a liar-la encara més, no? És això. Jo crec que se'l volen treure de damunt, vull dir, és la típica mosca pesada, però a més mosca rosa, vull dir, és de les dolentes. I taronja. I taronja, com un gosset, però... La mosca rosa, taronja... Clar. I jo crec que el que volen és treure-se'l del damunt, però bueno, sort que tenim una mica un salvador, que és en Joe Biden, que... Anem a parlar del que ha fet, del que s'ha proposat fer en els seus primers 100 dies com a president dels Estats Units, perquè moltes de les seves decisions han anat encarades a destruir el llegat de Trump que ha fet durant els seus 4 anys de mandat. No, com comentàvem. Haurà tingut feina, eh? El tio... De moment se les ha plantejat les coses. Per exemple, ha proposat una legislació que ajudi a aconseguir als immigrants il·legals la nacionalitat americana. Ja sabeu que Trump això no era un procés que no estava gens a favor. Atrás. El va complicar encara més. I també pel que fa al canvi climàtic, ja sabem que Trump tenia unes polítiques energètiques molt liberalistes i Biden, en canvi, el canvi climàtic l'han considerat un tema molt prioritari durant la seva campanya i així ho han demostrat també en aquesta primera setmana a la Casa Blanca. I doncs els Estats Units, ara mateix, el nou president dels Estats Units vol que el seu país sigui una potència líder en la lluita d'aquest canvi climàtic a escala global i un altre dels primers passos que ha fet Biden ha sigut tornar a l'acord de París del qual Trump va marxar. Clar, jo me'n recordo que en el seu moment va generar bastanta polèmica perquè va ser entre ell i va dir ho vaig a desfer tot, no? I una d'aquestes coses era l'acord aquest de París. I la veritat és que ha fet molt bé d'emprendre aquestes mesures. Perquè ja t'he dit que amb tema de coronavirus també als Estats Units està bastant malament. No sé com ho veus tu,
però... Doncs és el país que més morts acumula, si no m'equivoco. La setmana passada eren 400.000, més de 400.000, ara no sé exactament a quan estan, però va creixent de manera desenfrenada i llavors Biden, pel que fa a controlar la pandèmia, proposa distribuir ni més ni menys que 100 milions de vacunes a 100 milions de nord-americans. Els hi arribaran les vacunes abans amb ells que a nosaltres. Que tonteria. Ja sé. La veritat és que sí, és que... 100 milions de persones. No, 100 100 milions. milions de vacunes, de dosis, no? Has dit, Laia, perdó? 100 milions de vacunes per 100 milions d'americans. Però clar, entenc que una és per cap, no? Bueno, Sí. sí, bueno. No Sí, sé bueno, com van això les s'hauria- dosis. Sí, No sé com van deurien les hi van dosis. dos, que és el que ha passat aquí a Catalunya, a Espanya, que ens hem quedat sense. Que estrany, sempre Vull quedem dir, sense que res. no, Què ens ha passa? hagut problemes amb els contractes d'Europa i aquí no arriben. No sé, no- Bueno, si se la van posant la gent que no se l'ha de posar, doncs normal que ens És quedem normal. sense. I si hi ha països que paguen més i se les enduen, pues normal que ens en quedem sense, no? Que tu no sabem gestionar les coses, Doncs aquí, sí. Mai. Aquí mai gestionem bé les coses. No sé què passa. Primer la crisi del 2008. No és que no hem sabut Ui, gestionar bé entrem les en coses. crisis. Ara la Covid. Dic, bueno, noi, aprenem una mica a gestionar, que treballes d'això. Clar, és que amb joves com nosaltres, vull dir, les crisis se solucionaran totes. Vull dir, sí. quan nosaltres acabem la carrera, Ja està, vull dir, no? ja estarà tot, no, Laia? Com ho veus tu? O haurem de vindre als Estats Units a treballar? Mira, als Estats Units es considera la primera potència mundial, tot i que ara Xina també està allí que li pisa los talones, no sé com es diria en català, però Sí. estan molt a prop i mira com estan, mira quin president tenien i mira com han acabat. O sigui que al final no sabem què és fer-ho bé i què és fer-ho fatal, perquè a tot arreu estan que ho podrien fer millor, Ho podríem- diguem-ne. Tots, jo crec que tots ho podríem fer millor. Tot. Continuem estant així perquè estem parlant amb la Laia, que la tenim per aquí dalt, amb una pantalleta, si no m'equivoco. No la veiem, nosaltres. I Imagina't. i ens quedem aquí perquè si no la sentiríem, perquè sols se sent per un auricular i com que ja estem començant i com I fem les lo que coses de podem. palacio van despacio, no? Com se diu, però ho fem el millor que podem, A veure, què mos portes tu avui, Ivan? Vale. El que deia, que estem parlant d'Amèrica i us Sí? vinc a parlar del ninot més gran del món. Vale. Ninot de neu més gran del món. Un total de 12 metres d'altura. 12 metres d'altura. Localitzat a la localitat nord-americana de, em perdoneu si ho dic malament, Bethel. Laia, ho està dient bé, lo de Bethel? Bethel? Doncs no sé en quin estat està. En quin estat està? No t'ho sabria dir ara mateix. Nord-amèrica. Vale. No ho sé. I què 12 metres dius? d'alt. Verdadero o fals? Jo no ho he vist a les notícies ni res, no em sona aquesta notícia, però diria que pot ser perfectament veritat, tot i que Crec que és 12 metres falsa. em sembla una absoluta barbaritat. La Laia diu que és Però- veritat. Veritat? Els americans els agrada tant fer l'espectacle i aquestes coses que és que podria ser perfectament. Que als americans els agrada molt l'espectacle. Doncs pues vinga, va, jo també ho dic, perquè si ho has dit és per algo. Si l'has proposat és per algo, no te l'has inventat, Ivan. Mira, més teoria és mentira. No és mentira el ninot de neu, sinó que és mentira als 12 metres, 34 metres d'altura. Bueno, a veure, Ai, No. què dius, que fort. 50-50. Mitat i mitat. 50-50. 34 metres d'altura, es van utilitzar 200.000 metres quadrats de neu, que és 50-50. molta neu. I parlant de Lleida, velocitat dels cargols. Hòstia. Els cargols se diu que són molt lents i poden desplaçar-se un total de 50 centímetres. I la pava que tenen els ajuda a lliscar. Bueno. Verdader o fals? 50 centímetres. Ara que dius caragols m'apetirien, Sí, és que és... Ara On sí. és la plec? No, És que no ho- plec, Al maig, No? però no el veuràs, eh? No, On no seria? el veuràs, no el veuràs. No? Jo crec que no, com no el fem virtual també. Bueno, doncs caragolada Però virtual. nosaltres sí que podem fer aquí una plec. Si Claro. et sembla bé, podem fer una plec Sí, perfectament. un dia una plec. Aquí tenim una terrassa i Exacte. fem així una caragoladeta i... Bueno, pues jo crec que és... Has dit 50 centímetres, no? 50 centímetres. A l'hora. Cada hora. 50 centímetres, és quasi mig metre.
Va, jo dic que verdader. Alhora, Alhora, jo dic que sí, verdader. sí? Sí, sí. Laia, què dius tu? Va, sí, també, verdader. T'has copiat, eh? Verdader, És que- és verdader. 50 Veus? centímetres hora. Veus? Potser No m'he diríeu, copiat, pues, veus? és molt poc, això. Pues és No verdader, m'he pogut copiar Perquè em va perquè quedar ja que sabia 50 que de centímetres veritat. és això, no és molt més. En una hora. Imagina't que anar a Lleida en aquesta velocitat. Ni pensar. No hi arribaríem. Bueno, és que ja et dic que no hi sabríem arribar. Ara, no hi sabríem aquí arribar. està, aquí Després està. d'un mes sense anar a Lleida no hi sabríem arribar. I parlant de menjar, les Pringles no són patates. Les famoses patates Pringles no són patates. Verdader o I fals? què són? Ah, Ui, ara m'has deixat així, de pedra. El típic tubo de patates de Pringles? Són No és- snacks, però no són patates. jo dic que no són patates i que són... algun carbohidrat serà, però patates no són. Aquí al xat ens comenten que no porten patata. Pues jo m'uneixo a l'usuari aquest del xat. Poso que tampoc. Porten patata. Ah. Porten patata, però porten un 42% de patata. Què passa? Que fa uns anys les patates Pringles, als papers, no podien ficar que eren patata. Ara són patates. Ara mateix és veritat, o sigui, és mentir. I què posaven? Snack. Era un snack. No podien ficar que era patata Per perquè què? no portava suficient de patata. I a més, se veu que al ser un snack pagaven menys impostos Oh! i al ser patata pagaven més impostos. Aquestes són idees d'Amèrica, no? Això és idea Dels Estats Units. Això és molt Però- americà, eh? Ara sí que es consideren patata perquè els van ficar una denúncia i abans era un 50% de I toma, patata. a pagar. A pagar. Ara és un 42%, el que tenen les Pringles. Les Pringles tenen un 42%. de patata. Estaria bé saber què és Què l'altre és tant l'altre? per cent que 51% porten, què és? perquè són superaddictives, també t'ho he de dir. I ara parlant d'impostos... No, no anem per aquí. No parlem més de patates, ja, que si no, No, no. no. Molta gana. Ara parlem de cerveses, que van molt bé amb les patates. Sí! La cerveza Coronita, que es Sí? diu aquí a Espanya, Mhm. no es pot dir corona, perquè els drets de la paraula corona els té la Casa Reial d'Espanya, aquí a Espanya. Oh! Aquí a Espanya Jo no pe- trobaràs una corona, Sí? trobaràs una coronita. Tu què dius, Laia? Jo pensava que anava a dir que no es podia dir corona per alguna relacionat amb el coronavirus. Perquè com que estava la confusió, però ara ja veig que no. Jo crec que fals. Pues també és verdader. Això se'n diu efecte Mandela. T'estàs trolant. No, T'estàs és trolant la veritat, tot el rato, és la Ivan. veritat, aquí està. Efecte Mandela. Te pensaves que es diu corona perquè sempre he sentit corona, però verdaderament a l'etiqueta posa coronita, no posa corona. Què més? Curiosament, han afegit això de la Casa Reial, sabeu que jo no ho sabia. Els reis tenen corona, els reis d'Espanya Quin, els d'ara o els abans? els d'ara i els d'abans. Cert? Tenen corona, tenen corona, que no utilitzen la corona. I curiosament tenen la paraula corona reservat per a ells. Què et sembla? Pues, bueno, no ho sé. A veure, és una cosa ja lògica, jo suposo que reserven el nom. Perquè Sí. si no, ara mateix nosaltres ens podríem fer un Però- podcast i dir la corona, no? Mira la... I tindríem problemes amb la Casa Reial? Perquè és el que ens faltaria ja, eh? Perquè tenim problemes amb amb els de tuits de llei... Bueno, problemes no, però Més no. vam Malentingut. crear una mica de polèmica perquè vam dir que érem el primer podcast en lleidatà i s'ha de dir que potser algo sabíem, no? Alguna coseta. Alguna cosa sabíem, vull dir, havíem sentit a parlar, però bueno, Vam tirar una mica així de pique. sí, mica va quedar bé, de el tuit sorna. va quedar bé i com a promoció va quedar bé. Però va funcionar bastant bé. Ei, si ens esteu sentint d'algun d'aquests podcasts, vull dir, moltes gràcies per la benvinguda i... Sí, no anava en malícia. Ah. No anava amb el més carinyo del Tocar món. una mica la moral. Va i tocar ja una està. mica, sí, va tocar una Ja mica està, la ja moral. està. Però algun dia us entrevistarem, per què no? Exacte. Per què no? Sí, sí. Sí, jo dic Perquè que també sí. és un dels objectius d'aquest programa, no? Coneixer gent de Ponent que Conèixer crea gent. contingut. Que fa coses, crea que fa contingut, coses com a exacte. nosaltres. Que s'aixeca aviat els diumenges, no? Que avui hem quedat a les 9:30. El Xavier fa una cara, pobre. Jo avui he dormit un total de 20 minuts. 20 minuts. No ho sé, m'ho suposo. Estaves nerviós pel programa. Sí. No dic el Xavier. Ah, el Xavier. El Xavier avui té cara... No. Però 20 jo minuts? també... Diu que 30. No, 3 hores?
3 hores. 3 horetes. Bueno, 3 horetes, no està malament. Ei, És una bona migdiada. El que tot el món universitari quan està d'exàmens. Bàsicament. Així és. Bàsicament. Per això, vull dir, tu avui, Laia, has dormit bé, no? Vull dir, això del programa no t'ha posat nerviosa. M'ha posat més nerviosa quan ho estàvem preparant ara fa una horeta. Perquè no sortien les coses. No Que la sortien... connexió és complicada. És complicada. Hi ha hagut un moment que se tallava i ja començàvem a suar. Un moment de crisi. Hi ha hagut un moment de crisi, però... Que se nos hunde el barco. Però bueno, vull dir, aquest primer programa ha servit una mica per presentar-nos, parlar una mica el que ha passat aquesta setmana. T'hem conegut a tu, Laia, que espero que, no sé si la setmana que ve o el pròxim mes te tindrem per aquí. Sí, tant. I també presentar-vos una mica a nosaltres i què era el projecte de Planeta Jove, que és que res el que ha dit abans l'Ivan, que és un projecte per fer una mica de xarxa i per apostar per creadors de cultura, joves. Cultura, del que sigui, que els animem a que s'uneixin amb... Cultura online, n'hi ha molta de cultura online. I tant. Ostres. I ara hi ha el boom. No, però ara hi fa uns anys. Fa uns anys, sí. Ara estem en la ola. La Laia diu que estem intentant surfejar la ola brava. És un bon significat. És un bon significat, m'agrada. I si us sembla, per acabar una mica? Per acabar una mica, per què no ens recomanes... Vull dir, la idea també d'aquest programa també és parlar d'un creador de les Terres de Lleida, d'un creador, d'un actor, d'un músic, d'un escriptor. I cada setmana en recomanarem un. Quin és d'aquesta setmana? Ja que parlem de contingut online, us vinc a recomanar uns nois molt ben farjats. Esquifits, se diuen. Esquifits? Esquifits. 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 @esquifits, tant a Escriu perquè ho puguem buscar a les xarxes. A TikTok i a Instagram. Uns nois que es dediquen a música, es dediquen al món musical i que fan uns reptes molt curiosos que a mi m'han fet molta gràcia. A TikTok? A TikTok. Fer cançons en 45 minuts. Com ho veus, això? Bon dia, penya. Avui tornarem a fer una cançó amb Superbona idea, 45 minuts i serà estil dels anys 80. Algo guapo. 45 minuts. L'usuari com s'escriu? @esqui.fits. Vale, vull dir, els posarem per aquí quan muntem el vídeo, perquè després el penjarem a YouTube, per a que els pugueu buscar i res, fins aquí aquest primer programa que ha estat una mica també de presentació, de posar el primer peu i a veure què passa. No ens hem cremat, de moment. Exacte. Esperem que us hagi agradat molt i que Esperem que sí, que hagueu disfrutat, que ho hagueu vist bé, vull dir, ens ho digueu, si no... Escolta, a mi no me cau bé la Judit, no me cau bé l'Ivan. Ivan, que pesat el tio, us calla la boca, home. Pues el fem fora, vull dir, no hi ha problema, igual que la Laia, Igual, el Javi no el podem fer No, el fora. Javi no. El Javi no, però això, vull dir, volem saber el que en penseu i igualment, si voleu formar part del projecte, doncs estem oberts. Exacte. I fins aquí. I fins aquí el programa Que d'avui. vagi molt bé i... Ens veiem la setmana que ve.